notat més el canvi de temperatura amb els últims anys o ja fa més temps que ho notes? Ja fa molts anys que ha canviat això, Perquè jo el meu record, 2 nevades així. A l'any? Bueno, forces. Cada any ne veiem, l'últim que va haver aquí, que podia tenir mig metre, va venir una màquina d'aquí a l'Arenera, aquí no passava i la va deixar aquí. Hi va haver més de neu, passava pel costat, un caminet de neu. I, clar, aquestes nevades, la Luna jo devia tenir 14 o 15 anys. I del moment cada any, i ara ni neu ni res. No, jo fa molt de temps que no veig neu aquí. Ni plou ni neu, esclar que hi ha uns canvis grossos. Això mateix que dic dels reguims, de Calafell. D'allò, un mes de diferència, i ara en un mes ja ha collit tot. Quines collites hi ha? Totes les collites comencen a març, menys una. Quina? Quina és? Que no comença al mar. Totes menys una. Que no tenen al mar. No ho sé. L'ametlla? No. Les ametlles no comencen al mar. Ai, el Pirineu. Pirineu. Ah, els bolets. Els bolets. Ah. L'única collita comença al Pirineu i avall. Però el més de collites de menjar això, tot comença a mar i amunt. Ah, és veritat. Enguany tampoc no se'n deien gaires, no, perquè no hi ha hagut cap propaganda de res, De bolets. No, tampoc no ha plogut al Pirineu, no. Ara surt algun cistellet d'aquí d'allò, però no. Si ara fes bo i tornés a ploure, però no ho sé, ara un dimarts o dimecres que fas pel front. Si ara tornessin a caure una vintena de litros i no fes massa vent, perquè aquí si fa vent ho sé que de seguida, això que dic jo, com que no hi ha sol sota, que si hi ha sol sota tira tot avall, però llavors un dia de vent no passa res, però ara un dia de vent ja ho sé que tot, però se'n podrien fer. Ara va dir que en sortia algun, però aquests que va trobar eren de l'altre projecte de feia dies que estaven sortint, però eren sencers, macos, va fer una escalivada. Però jo, com que no tinc dents, dic que això, jo no em vaig menjar un encara mig trinxat amb la... Sí, una mica. Aquí, que el rossego. Amb aquest ja aconsegueixes. Aquest encara menjo una mica. Sí. Bueno, a mi em van explicar que Aigua Viva es diu així perquè abans li queia tot d'aigua per allà sempre. Aigua Viva, jo hi havia anat a guardar el ramat aquest que dèiem el Joan Pastor, que vaig començar a guardar el cabrellet, quan anava allò anava a acompanyar i sempre fèiem el diner allà, aquell arbre que hi ha, que sortien aigua d'allí, i jo baix, que hi havia la Madalena, que en deien el Molinet, hi havia el molí de per les bèsties, però se'n deien el Molinet. I anava amb aigua? De l'aigua que baixava, que sortia d'allí, aquella bassa gran, ho obrien la bassa i feien anar al molí baix. I ara hi ha aigua, aquella bassa ja buida. Sí, està tot buit. I després allà també hi ha el molinet dalt a Montagut, també sec. I aquí la bassa del molí que diuen també hi havia hagut el molí, l'aigua que sortia la dou. I aquí hi ha la porta de la mina i hi ha 3 forats així. 2 forats, un damunt de l'altre, i després al damunt hi havia el sobreixidor, que també anava cap a la bassa del molí. I obrir la porta que no rebentés. De tanta aigua. Aquest fondo, que tot se treballava així baix, a l'estiu, de Mas Miquel anàvem a donar aigua baix a la torrent. D'aquí arribava l'aigua allà baix. No havíeu tingut èpoques de sequera que se sequés mai? No, vaig assecar. La Font de Volta es va assecar poder fa 10 o 12 anys, però aquell any, l'any següent van caure els 300 litros i va tornar a rejar. Però ara l'any ja va quedar seca. I ara els arbres que hi ha damunt tot hi ha ple d'arbres, si d'allò ja no hi veurem més aigua, no. El que encara hauria de rejar, si no haguessin d'allò, la bou que diem, si no hagués fet el pou al costat, encara sortiria aigua allà. Doncs, esclar, el fer el pou allà, i sempre d'haver xopat, perquè ara s'engassa d'aigua, en un poble sol i se'n porta allà baix, aquell pou sempre deu anar al màxim, hi ha d'haver aigua. Però, esclar, l'aigua que sortia dalt no hi tira amunt, no tira avall. Doncs ara aquella aigua que poder sortir és l'únic que poder sortir d'allò. Però no ha de sortir perquè s'engasta i bé que
van dir que miressin l'aigua, la gent ho mira també de no gastar aigua ara, però de totes maneres s'engasta. Creus que s'engasta més que abans d'aigua? Home, abans no s'engastava més gent, que havien d'anar a buscar la font a les dutxes, ara lavabos, ara rentar plats, ara és una màquina de gastar aigua a cada casa. I llavors una galleta d'aigua per rentar ben rentat i au. I anar a rentar la roba a la bassa. Sí que ha canviat això. Quan fa fred, i quan fa calor. Aquí la zona que ara no glaça, això està molt bé, però aquí l'any passat, ara 2 anys, no glaça i glaça la primavera. Per Sant Josep, abans ja estaven els ceps. Els pagesos no vagis en cap cep que ja estaven brostats. N'hi havia que sí, n'hi havia que no. Ara fa 2 anys que per Sant Josep n'hi ha molts que no estan ni inflats. Per Sant Josep ni inflats. I brosten quasi un mes més tard, perquè la fredor la fa més allà la primavera que no pas l'hivern. L'hivern abans començava i ara més allà estava una mica de fred. Ara, en general, a Catalunya, que sigui a Lleida, si no, veus l'any passat aquells candeleros que fa fred, un puesto altre fa fred i un puesto altre fa calor. Ara jo, aquí a casa, amb els anys que tinc, no he vist cap diferència. A l'estiu calor, enguany no tant com l'any passat, l'any passat va ser molt llarga la calor. Enguany va ser una setmana. Jo vaig engegar aquest ventilador i una setmana. Aquells dies de calor, però abans, que aquí no es mirava el temps, quan batien les eres, el cop del sol, aquells animals que giraven palla, jo penso que a 40 graus també hi arribava. A 40 graus també hi arribava. I ara, quan arriba a 42, allò, que són en països, ja m'entens el Manuel, a 40 graus, 40 graus han sigut tota la vida. Ara que en una temporada puja 1 grau més o 2, sí. Ara, que en general ha pujat 1 grau o alguna més, això també estic d'acord jo. Però jo dormo aquí sota ara. La mateixa roba que he dormit tota la vida, ja he dormit ara. Un any em van posar això per escalfar, però aquí passa aire per tot arreu, d'això d'aquests d'elèctric, doncs una estufa. La vaig engegar un any i no coneixia res, la vaig apagar i no hi havia mai més. Ara he posat d'aquella dona que ha canviat llet, he de posar hi ha un cobrellet d'aquests prims i ara es nota, dic, posi aquell cobrellet d'allò. Però he dormit un munt de xarroba, ara tothom, calefacció, ara això, ara l'altre. No he dut mai mitjons jo. L'hivern tampoc? Ni l'hivern tampoc. Goita. Jo és que soc molt fredolica, molt bé, molt bé. Ara, també tinc fred com tothom jo. Sí. Però ara a l'hivern poso unes perdenyes tapades, però mitjons mai. Però jo, sabates, jo anava amb el ramat, sempre amb espargates i això, i anava amb el ramat llavors dins de sortir, dies que agafava fred, dies que posava calor, i el cos s'acostuma a tot. Perquè les bèsties del fred a la calor l'aguanten. I jo, a l'estiu, agafava una boira d'aquelles que ara no plou mai, cap a casa ben mullat, tot el matí mullat i casa canviat i ja està. I ara, doncs, ara sembla que sigui la fi del món, això, i tot s'acostuma. Jo tinc fred com tothom i tinc calor com tothom. Però jo, ara això, si ara porto aquesta roba ben mudat que un dia anés al bar d'això, fa calor, aquesta roba, que abans m'estic al sol allí, oi, pues no jo. Dic, la mare em va dir que el que guardava el fred guarda la calor. No m'he tret mai cap gec. Si vas a dinar fora amb hotel o això, no me'n deixo mai cap perquè no el tenc mai. La roba que poso al matí porto tot el dia. No et treus i et poses res, encara que tinguis fred o calor. La roba d'hivern la mateixa sempre. I l'estiu, samarretem, màniga curta, i aquest gec d'allò que ara aquesta setmana em poso. Molt feia el gec allí. Però per anar a esmorzar un pesto, allò que la gent van amb un abric i això, jo surto d'aquí tal com vaig ara.
No em poso mai ni una més ni una menys. Clar. O sigui, el matí poso això, ara sortiré i així mateix. I això que dic jo, s'ha d'acostumar tot. I tu has sigut d'agafar refredats i això o no n'agafes, doncs? He tingut 3 claus al peu. Un clau així que me'l van haver de treure. A casa, amb un gabinet anant bullant, sal i vinagre, i un mitjó i cap a guardar el ramat. El Ramon de la Bisbal, que va tenir ovelles allí, aquells dies també va agafar un clau. Un mes de festa del peu, jo cap a guardar cada dia. Ni tètanos ni res. I aquest metge, que va ser molts anys, que té molta confiança, tu ja estàs empoconat de tot d'una mateixa. Sí, no. I ara, hi ha altres dies que si tenia els pèls ben inflats, jo, hi ha un d'allò, la metgessa que ara no la conec, que també ha canviat moltes vegades, que jo va estar més de 20 anys. Hi ha un infermer molt simpàtic que anava allà, em van assentar unes mitges, vaig posar un dia, dic, no he dut mai mitjons si he de portar mitjons. I no es desinflava, tot fora, mitges, i quan ha begut s'han desinflat això. Ja dic que no, si no és obligat, si estàs malalt vas a l'hospital i t'han de donar medicació, doncs te la donen i ja està. Però jo ingressat no he estat mai tampoc. Mandarines, que he regat, taronges, llimones. Això no ho he plantat jo enguany, tot això. Això ho has plantat tu? Això no, això ho plantava jo, però això encara plantant meu, tot això. Aquí dues oliveres, magranes. Però fixa't, tu veus allò que et deia de la segó? Com que patien tant jo els vaig regar, llavors va ploure, i ha embrostat ara, i ara no haurien de brostar els arbres. I ara han florit. Ja. Tu ho veus? Sí. En aquest temps florir no és normal, això. Ja. Ara tenen les taronges i floret. I aquestes taronges, veus aquella? Sí. Aquella és de l'any passat que va florir, té un any que està aquí, un any. I goita mandarines. Sí. Abans no hi anàvem bé perquè feia molt de fred. Aquests em sap que el tenien nosaltres, un any d'aquella neu el va matar. I com que ara són empaltats, llavors devia ser de soca, van tornar a brostar, van guardar 3 o 4 branques, i després l'any següent, que també una gelada amb neu, vaig fer un clot aquí al mig, i un clot allà, i va omplir de llenya, tronc això, i tapat, i tot el nit va fer fum. I es vaig salvar. Ostres! I de llavors cap aquí ja ho no fet més fred. Però llavors cada any nevava i si glaçava, els matava. Però ara això que diem he canviat perquè no glaça. I és el que et deia, al no ploure tant no tenen per tirar avall. Clar. I aquí, sort, l'any passat me els vaig salvar perquè ho vaig regar, si no els vaig regar també foren tots morts. I aquí m'entretenc, sé pujo cada dia, ara ja no, perquè a vegades encara trec una mica d'herba, però amb la cadira a sec i... Clar, i mica en mica. Mira, la mania d'allò, si t'ho fessin fer per força, però... I aquí, cada any fem una menjada d'ugues de cargols, que s'ha perdut la mena. Sí. L'altre dia aquí, i tinc això, com que els cargols crien ara a l'estiu, ara, que no d'allò, poso aquestes trampes jo aquí. Oita. Veus? Sí. Aquí com que es rega, han criat i queden bé. Jo poso això, veus? Sí. Oita allí si n'hi ha petits, si poso aquí. Allà, aquí, n'hi tinc un altre allà baix i un aquí dins. I l'altre dia em vaig comptar 80 i els vaig tirar allà. Ostres! I els vaig tirar aquí i aquí se salven. Veuràs? Mira. Hola. I allà una menjada aquí. Sí. Tot això és ple igual. Oita. Aquí els petits, i tu vaig dir aquestes costureres, i ara aquí es faran grossos. I l'any que ve ja tindrem cargols. Au.